Borges, Casa Ametller i Semillas Fitó us ofereixen aquest espai. Es diu que les cebes són tan bones amigues nostres que per això quan les tallem plorem com magdalenes. Em sembla que els científics no estaran gaire d'acord amb aquesta afirmació, però sí que em donaran la raó si us explico que les cebes formen part de la nostra alimentació des que els humans vam deixar de donar tombs per la vida per plantar les arrels i convertir-nos en sedentaris. Segles després, la seva presència a la cuina és absolutament imprescindible. Els catalans tenim el privilegi de disposar d'una ceba autòctona de Figueres, que és més tova i més dolça que la resta. I encara més, perquè tenim els calçots que creixen en el Camp de Tarragona, una varietat de ceba tendra tan nostrada que cada vegada que en mengem en fem una festa. Amics, amigues, prepareu-vos, que avui jugarem a arrencar cebes, en el sentit literal del terme. Benvinguts a l'hort. Avui som a Perafort, al Camp de Tarragona, i ens acompanya en Dida, com sempre, però avui també en Pau Llaurador, que és un expert en calçots. Tinc moltíssima curiositat, Pau, de saber què és exactament un calçot. Bueno, doncs un calçot és una ceba seca, grillada, que es calça, i d'aquí li ve el nom de calçot. Doncs el procés, tal com ha dit en Pau, comença aquí, a partir de què? Aquestes, cal dir que són, hem utilitzat unes cebes seques escuades, unes cebes tendres escuades, i vindria a simbolitzar el que després és una ceba seca. La que realment utilitzaríem no és ben bé aquesta. De però, qualsevol varietat? Generalment no. hi ha varietats que són més indicades. Oi, sí, Pau, home, la ceba seca evoluciona d'un patró mare, i llavors hi ha hagut diferents bifurcacions, però sempre ha sortit de la ceba blanca tardana de Lleida. En el calçot, què fem? Fem el primer procés, que és el de criar aquesta ceba, però l'any següent l'utilitzem per fer la llavor del calçot. I l'establim, doncs, com aquí tenim una petita mostra, en el camp d'aquesta forma. La climatologia i també el tipus de sol de les zones són les que atorguen unes propietats organolèptiques al calçot, finalment. Vale, ja les hem posades, així és una mica separades. Les disposem a una densitat relativament baixa, és a dir, li donem força espai entre les cebes, perquè després cadascuna d'elles, depenent del seu calibre, farà més o menys fiols, més o menys fills, que seran els nostres calçots, i a més, els socs són força amples. Ara jo això s'ha de tapar o què? Això no. No, això tens que dir d'esperar. Que grifolli, que grilli. Ah, això ho deixes així? Les cebes, els grills. I les primeres calçades les fem a partir de quant de temps després d'haver sembrat la... Depèn de l'any i depèn de tot. Té que tindre una mida una miqueta bona, perquè si no llavors ens representa que si vas anant calçant, vas anant tirant terra, estàs ofegant la planta. L'estàs ofegant. Si et passes massa, pot ser que l'ofeguis, llavors, a més de tirar endavant, tiris enrere. L'evolució final d'una ceba tendra és això. I això, diguéssim, que és l'evolució inicial d'un calçot. Ara som allà on en Pau té el seu planter de ceba tendra i també de ceba per fer després la seca per al calçot. Fas totes dues a la vegada. I llavors tenim aquí... diferents estades de... La veiem que està tot just germinant. Després podrem fixar-nos-hi, però hi ha... Tot just. Estan començant a aparèixer els primers folíols... T'hi has de fixar molt, eh? Que tot, encara no es poden dir ni que siguin folíols. És el primer pèl de la part aèria de la ceba. Que, Pau, això deu ser un moment molt delicat, oi? Del planter, que s'ha de tenir home, ben regat... De moment delicat n'hi ha tota l'evolució del planter. Tota l'evolució. Sí. No és una cosa... S'ha de controlar molt bé la humitat, la irrigació i la temperatura. Sí, no, sobretot abans d'això, abans que germini. L'objectiu, per tant, que busquem és d'aconseguir una planta amb aquest estadi de part aèria i aquest estadi de potència d'arrel per establir-lo a camp. És una mica justet. Aquesta encara la podríem deixar ben bé 8 o 10 dies. Justa del tot. Que acabés d'omplir una mica més la part de la torba. Ha d'estar totalment plena. Que estigui més curtida, tant l'arrel com la fulla. Com la fulla. En canvi, la ceba de Figueres és el que dèiem, que és un conreu més extensiu i no es faria això, sinó que simplement la llavor l'aplicaríem directament a camp i llavors la faríem créixer tot el seu cicle en allà. I com és una llavor de ceba? Doncs per això t'he portat una capsa de ceba de Figueres de Semillas Fitó, perquè d'aquesta manera la podràs observar. M'agrada, tu. És curiosa.
I tal qual. És una planta liliàcia i fa unes llavors que aquí sembla com si estiguessin aixafades perquè en la mateixa flor en surten diverses i estan comprimides entre elles i per això té aquesta forma tan curiosa. Però això és el que dipositaríem aquí. Una a una. I germinaria ara. Els calçots, quan és la temporada, ho fem al forn. Sí que ho fem al forn. Sí. I si no, doncs anem a fer una calçotada, que és el més divertit. I les cebes per totes les amanides. Sí. I si és ceba tendra, també. Els tens que calentar, després els peles, després els poses en una salsa i després te'ls menges. I els puc menjar d'una altra forma, no? Sí, sense la salsa. Vaig passar una hora tallant una ceba perquè volia que ploressin els ulls, perquè volia enganyar el meu pare dient-li que estava plorant, però no ploraven els ulls. La ceba és una planta amb un únic bulb gran de forma ovoide. Té un desenvolupament bianual i arriba a fer fins a un metre de llargària. Les fulles són semicilíndriques i neixen d'un bulb subterrani, proveït d'arrels superficials. La seva tija és erecta i habitualment surten al segon any de maduració de la planta. A la punta té una umbel·la de flors blanques o rosades. Altres noms amb els quals es coneix la ceba en català són ceba blanca, ceba d'Egipte o ceba porrera. Quan es talla, el bulb desprèn un oli volàtil sulfurat que produeix llagrimeig perquè irrita la mucosa conjuntiva. La ceba es fa servir primordialment en gastronomia i de manera secundària també té fama com a planta medicinal, sobretot en el tractament de l'asma, la diabetis o la hipertensió. Les plantes necessiten per créixer elements minerals que agafen de les arrels i que utilitzen per fabricar les substàncies a través de la fotosíntesi. Per les arrels absorbeixen l'aigua i aquests aliments dissolts els transporten i a la part aèria fan la fotosíntesi. Tot aquest conjunt d'elements minerals, n'hi ha alguns que es necessiten en molta quantitat, per exemple el fòsfor, el nitrogen, el potassi, el calci, i d'altres en quantitats molt petitones, com és el cas del ferro, del molibdè, del manganès, però tots són molt essencials que la planta els pugui trobar per poder créixer i fer les seves funcions de manera normal. En un recipient, en un test, és molt habitual que aquests elements s'esgotin ràpidament, igual que en l'or, però fins i tot més ràpidament, ja sigui per l'excés d'aigua que renta i s'emporta els nutrients, com pel fet de que els testos sovint s'escalfen força i la matèria que hi ha aquí es descomposa també més ràpidament. Serà doncs molt important en l'hort, tant en el test com en taules de cultiu, afegir alguna substància, algun adob, que doni aquests nutrients, que aporti aquests nutrients que estem perdent. En el cas d'una planta llenyosa, com és aquesta planta aromàtica, l'adob el podem aplicar de forma superficial. I utilitzarem, sempre que puguem, adob orgànic. En aquest cas es tracta de compost, que l'he fet jo amb els residus, però que també el podem trobar en botigues especialitzades. Aquest compost, a mesura que es va degradant, anirà alliberant aquests elements minerals. I, a més, aportarà també bones propietats, microorganismes i bones propietats físiques per a la retenció d'aigua i per a les arrels. Els bons composts sempre han de tenir un aspecte suau, uniforme i no han de fer gens de mala olor. Pensem que això és matèria orgànica que ha estat descomposada i, per tant, no és matèria fresca que estigui putrefacta ni que faci cap tipus d'olor desagradable. En el cas d'un hort en el qual ja hem tret totes les plantes, també afegirem el nostre compost i, en aquest cas, el que podem fer, que això ajudarà també a millorar una mica, és remenar una mica el compost amb el substrat vell. D'aquesta manera renovem el nostre hort, renovem la nostra taula de cultiu i podem de seguida tornar a sembrar i començar a cultivar. Pau, ja els tenim, oi, els calçots per collir, però estan molt sants, no els ha passat res, no els passa mai res, són resistents a tot? Sí, no, els calçots és com qualsevol producte que facis a la terra, té una evolució i tenen unes malalties. Llavors, és un producte tradicional que les malalties encara s'hi afecta molt més, perquè no té cap hibridació de res. Llavors, com podem veure, aquest està sa i es pot collir, però allí n'hi ha... Tenim una mica de pernospora en alguna fulla, per exemple. Sí. Pernospora, es diu això? És un fong que s'anomena d'aquesta manera i que afecta la fulla. A la fulla, res d'arrel. És una malaltia, en aquest cas no. També hi ha... I allí hi ha... I aquest? Què li ha passat, aquest? Una podridura a la ceba, al bulb. Botritis. Sí, podríem dir-ne una botritis.
i llavors no ha evolucionat la planta correctament. I no ha crescut, no ha fet cap calçot. Per tant, els ataca les fulles, hi ha un fong que ataca fulles, un fong que ataca arrels... Diversos. Sí, sí. També hi podria haver, jo què sé, l'arrel rosada, afecten a les, sí, a les liliàcies, a l'arrel, és un tipus de malaltia concreta per ella. I animals? Se'ls mengen o no els agraden? Podríem dir que no gaire. Ens agraden els humans, el conill, eh? El conill és un animal que ataca, despunteja les puntes. Bueno, si tens un atac considerable de conills, que aquí li tenim, m'entens? Llavors ja també l'humà. Però en el cas... L'humà qui és? El que de vegades et ve, que passa pel camí... El que rapinya. I recull, fa la collita. El caçador furtiu. En qualsevol cas, tant els animals de dues cames com les malalties i plagues són comunes tant per la ceba tendra com pel calçot com per la ceba de Figueres. La ceba, per mi, la de Figueres és la reina que hi ha per aquí, i totes són bones per cuinar, ara per menjar amb amanida, la de Figueres. Bueno, pues calçot jo, o sigui... I el calçot també, dos o tres vegades al mar. Sí, un parell de vegades o tres, com la per família. Menjar la 25 o 30, ja. Pues no... m'agrada molt. La història de la ceba està lligada estretament a la història de l'ésser humà. Se sap que ja servia d'aliment als primers habitants de la Terra i es pensa que l'origen és a l'Àsia Central, en un indret indeterminat entre el que avui dia seria l'Iran i el Pakistan. Domesticada fa més de 5.000 anys, tenim referències de la ceba tant en la cultura xinesa com en la hindú 3.500 anys abans de Crist, més o menys en la mateixa època que els egipcis, una civilització que va adoptar la ceba com a símbol de la vida eterna. Si fem cas del filòsof Heròdot d'Halicarnàs, les piràmides egípcies les van construir homes que s'alimentaven principalment d'alls, raves i cebes. Unes cebes que també eren emprades en les cerimònies fúnebres dels faraons. Els grecs les utilitzaven amb finalitats medicinals, però com sempre van ser els romans els que en van estendre el cultiu arreu d'Europa, potser per la fama que va obtenir gràcies a les fórmules gastronòmiques de Plini el Vell, qui també feia servir les cebes per combatre les mossegades de gos, la disenteria, el lumbago, el mal de queixal i l'insomni. L'expansió mundial de la ceba va ser gràcies a Colom, que la va portar a Amèrica en el seu segon viatge. Aquestes hortes es van iniciar amb un govern anterior l'any 2005. Vam fer un pla especial de les hortes de Santa Eugènia, que el que fa és normalitzar una mica tot aquest àmbit i ordenar-lo en el sentit de les barraques, les tanques, i de que tot tingui una imatge semblant i homogènia a tot arreu. Les parcel·les que són nostres, el que fem és llogar-les a gent que la demana. I per llogar una parcel·la de l'Ajuntament, l'únic que fa falta és ser major d'edat, ser català, tots els que, com deia el president Pujol, tots els que vivim i treballem a Catalunya som catalans. I pagar una quota simbòlica de 50, penso que són 50 euros l'any. I això permet disposar d'una parcel·la que varia entre 50 i 200 metres quadrats durant 5 anys. Hi ha bastanta demanda, pel que sé, perquè hi ha llistes d'espera. Hi ha llistes d'espera que pots trobar que haver-te d'esperar doncs, entre 4 i 5 mesos o 6 mesos. Depèn també de la rotació que hi hagi en aquell moment, però és bo perquè vol dir que és una iniciativa municipal que interessa la gent i que, per tant, donem un servei que es correspon amb la idea nostra de posar a l'abast de la gent uns espais perquè la gent pugui fer el seu hort particular. L'únic condicionant que hi ha per fer un ús d'aquestes hortes és fer el que es diu un cultiu ecològic. Les hortalisses que la gent produeix, si són per consum propi o si les reben, doncs no està estipulat. I en aquest sentit no interferim en res. Ara també és veritat que per la superfície de l'hort no dol per unes produccions com per fer una mercaderia, no? Doncs, Pau, podríem arrencar una mota de calçots a veure què tal que t'han quedat? Oh, i a més tenen un bon calibre, ja. Sí. Estan perfectes, estan punt, aquests calçots. Allò que deies, Pau, que eren tradicionals, alerta, eh? Només fa 100 anys que es fan calçots, eh? Mira, veus? Arrel rosada, perdona que t'hagi interromput. Sí, no, anava a explicar una cosa, però bé, no. Doncs ja perdona. Tu i jo. És que sóc un friqui, he vist una malaltia i ja te l'he anat a enumerar. A veure, ensenya-me-la, la malaltia. Aquesta arrel rosadeta, veus?
Per això se'n diu arrel rosada. I això és? Té com una coloració, és un fong, I com es combaten un fong que afecta fongs? L'arrel. Mm. Aquests fongs, mira, la manera més tradicional de combatre'ls és rotació de conreus. Mm. Que entre sembrada i sembrada passi molt de temps i d'aquesta manera el fong no tingui sovint l'arrel que li agrada a ell per reproduir-se i d'aquesta manera establir-se en el terreny. Però què anaves a dir-nos? Volia explicar potser alguna cosa que moltíssima gent ja sap, que el conreu que en diem tradicional del calçot no té més enllà de 100 anys i que fins i tot sabem qui ho va inventar o a qui li va sorgir el primer calçot, que era un pagès que es deia Xat de Benages, i llavors de manera fortuïta o no sé com ve anar. Tu saps bé la història o continuo jo? Home, ells van fer el mateix que nosaltres, així. Van fer una ceba i van treure un ceballot. I d'això van fer una festa. I a partir d'aquí, pues, més que ser un cultiu que es menja com pot ser una col o una patata, això és una festa. Exacte. I és el maco que té el calçot. Per que tant, és una festa que junta amics i parents i la gent s'ho va passar bé. El calçot no el mengem, sinó que el calçot el celebrem. El celebrem, molt bona. El disfrutem. A mi el que m'agrada dels calçots és... No m'agraden els calçots, però la salsa sí que m'agrada molt. I ens agraden molt els calçots, perquè el que ens agrada tot és embrutar-nos. I ens embrutem les mans. La ceba, a mi m'encanta, li he dit a l'Enya, m'encanta. Sí. Sempre faig, poso vinagre, oli, sal, i suco amb pa i la ceba. Sempre em faig això. Hi ha diverses versions que acompanyen la història del calçot. Però de totes, la que desperta més credibilitat és la que atribueix la invenció d'aquest cultiu a en Xat de Benages, un camperol que va viure a Valls a la fi del segle XIX. En Xat de Benages va posar un parell de brots de cebes al foc i va descobrir per atzar un plat que a començaments del segle XX ja s'havia convertit en un aliment habitual en moltes masies del Baix Camp. Actualment, no només a aquesta comarca, sinó també a gran part de Catalunya, els calçots han esdevingut una de les millors excuses de l'hivern per muntar un àpat col·lectiu on tothom s'hi aplegui per contemplar-ne la cocció a foc viu amb llenya de sarment. A Valls, la gran festa de la calçotada ja és centenària i fins i tot hi organitzen un concurs de menjadors de calçots. El rècord, que consta al llibre Guinness, l'ostenta des del 2009 el vallenc Ramon Forès. 306 calçots! Gairebé 4 quilos se'n van passar la criatura. De ben segur que deu dominar la peculiar forma de menjar-se el nostrat calçot. Els calçots i les cebes són hortalisses especialment indicades per l'aparell respiratori. Ens anirà bé a tots aquells que tinguem refredats de repetició o bronquitis. Com també és una hortalissa que té molt potassi, un mineral que ens ajuda a eliminar la retenció de líquid i també anirà bé pels hipertensos. I tampoc no l'oblideu aquells que teniu colesterol. Com algunes persones que després de passar una època molt difícil s'allunyen de la nostra vida i nosaltres les esperem perquè les estimem, també hi ha hortalisses, com les cebes i els calçots, que viuen allunyades de la nostra vida sota terra. Tant a unes com a les altres cal esperar-les, perquè si les estimem, val la pena. Com mengem els calçots? Doncs a la brasa, clar. Els descamisem i ens els mengem cap a dins amb salsa romesco o salsa de calçots. Avui també menjarem calçots amb salsa romesco, però ho farem amb forquilla. Ja veureu, perquè farem uns raviolis farcits de calçots, carbassó i poma. Ep, i no ens faltarà, per descomptat, la salsa de calçots. Què ens cal per fer aquests raviolis? Doncs primer farem la pasta fresca, farina i ous. Amb això ja ho tenim. I per fer el farcit, poma, carbassó i calçots. I per acompanyar els raviolis, ja tenim la salsa de calçots Casa Ametller. Fer pasta fresca és senzill, fàcil, no té cap complicació. Només és qüestió de temps, és entretingut, això sí que ho té. Hem de mesurar, sempre, això sí. 300 grams de farina, 3 ous, un rajolí d'oli, i ara pastarem. Quan tenim ja la pasta homogènia, espera que traurem. Ho veus? I ho pastarem amb aquest accessori, que és el de pastar pa i masses farinoses.
posem i ara sí. Hem de deixar 10 minuts. Enfarinem la superfície. Això sempre, sempre, sempre hem d'enfarinar i l'estirem lleugerament. Suficient per passar per la màquina. Començarem per l'1. La dobleguem i la tornem a passar. Tallo les puntes només perquè quedi a la mida del motlle, on farem els raviolis, i ara la reservo. Ara el que faig és filmar-la per protegir-la. L'objectiu de filmar-la, de posar-li plàstic film, aquest plàstic de cuina que va superbé de tenir-lo a casa per mil coses, és el que ens protegirà de l'aire i no la secarà. Posem una mica d'oli. Els calçots picats, eh? Poso el carbassó, que així amb l'aigua, l'aigua del carbassó ajudarà a coure els calçots, també, que no es torrin excessivament. I també poso la poma, tota l'hora. Tota l'hora. I què hi hem de posar? La sal, perquè la pasta no porta sal, que la seca. Farcit sí, n'ha de portar. I apa. Si teniu cap dubte, ja ho sabeu, que a la web teniu les mesures, els ingredients, els temps de cocció, tots els detalls referents a aquesta recepta. Deixem això que acabi la cocció, que és que ha d'estovar perquè és un farcit i, per tant, ha d'estar ben cuit. I ara el que faig és saltar l'acompanyament. Com puc acompanyar aquesta pasta fresca que faré farcida de calçots, carbassó i poma? Doncs amb calçots, clar que sí, que és el nostre protagonista, que surti del plat, que quedi ben palès, que ens agraden els calçots. Què faig? Doncs simplement els he tallat, aquest nou, fora, veus que és que era el cul, el bull. I això ara quan agafi temperatura, sacsejat i ja està. Mira aquí, això ja està en solfa, eh? Parlant de la música de la cuina, d'aquests sorolls, està dit que ja toca si bemoll. Vinga, ho posem aquí, sacsegem, això ho sacsegem i hi poso una miqueta de farigola. He posat l'olla a punt ja per bullir la pasta, eh? Ja sabeu que això ha de ser un pim-pam. Mireu, tinc aquest motlle sensacional per fer raviolis. N'hi ha molts a mercat, eh? Moltíssims tipus i marques i... Mare de Déu, eh? Estan bé, eh? Li poso una mica de farina perquè no se m'enganxi. Llavors sigui més fàcil de desmotllar, només per això. I recordeu que tenim la pasta aquí reservada. La posem a sobre. I ara que ja tenim el farcit fred, farcim. Recordem que en el farcit hi hem posat poma, hi hem posat calçot, hi hem posat carbassó. Però imagina't la quantitat d'històries que podem posar-hi aquí dintre. Bé, agafarem la part que no té farina i la col·locarem a sobre de la massa. Però amb el corró, que és el nostre amic, sempre que fem farina, sempre que hi ha farina, hi ha d'haver-hi un corró. El que aconsegueix el corró és fer la secció, ja és tallar. Ara ja retirem el sobrer, fora. Mira! Ara, gentilment, els desenganxarem. Depèn de la paciència que tinguis. Ep! Perquè si no, mira, veus, jo faig així, al final, i també queden bé. Depèn de la paciència. Pots anar fent... Ja tinc l'aigua bullint. Això és fet i bullit, eh? Ara només cal que bulli la pasta. És un bon moment per fer el recordatori de la recepta. Batem la farina i els ous amb un rajolí d'oli fins que aconseguim una massa homogènia. Després la pastem durant 10 minuts.
Estirem la massa enfarinada, la primem i la tallem a la mida del motlle. Per fer el farcit, coem amb un raig d'oli els calçots picats, el carbassó i la poma tallats menuts. Ho salem. Posem les làmines de pasta sobre el motlle i afegim el farcit ja fred. A sobre hi col·loquem una segona làmina de pasta i ho seccionem amb el corró. Separem els raviolis i els posem a bullir a l'olla. Saltem uns quants calçots tallats amb una mica de farigola i sal. Ara el que faig és treure la pasta ràpidament. Si féssim una salsa calenta, és a dir, una salsa cremosa calenta o una salsa tipus ragú, que en diuen, que és una salsa com de tomàquet, la tindríem calenta a la paella i llavors l'escalfaríem i posaríem la pasta amb una mica de l'aigua de la cocció, que sempre ajuda a que la salsa quedi més melosa, i cap al plat. Però avui ho farem amb una salsa freda. Bé, freda no, una salsa de calçots que la tenim a temperatura ambient. Per tant, posem a la base la nostra salsa de calçots. Ep! Sobre hi poso la pasta. Pasta fresca feta ara, eh? Ja ho heu vist, eh? Això ha estat un segon, eh? Recordeu que tenim els calçots fets, saltats a la paella, que recorda de què està feta la nostra pasta. Hi posem una miqueta d'oli, una mica de sal, una mica de flor de sal, eh? Perquè la massa de la pasta no porta sal. I ja que som a l'hort, hi posarem unes herbes, en aquest cas espígol, que perfumarà encara més aquests calçots. Què us sembla la nostra primera pasta fresca feta a l'hort? I des de l'hort, que vagi de gust. Borges, Casa Ametller i Semillas Fitó us han ofert aquest espai.